En el marc dels tallers en femení, Mollet ha organitzat un taller terapèutic per millorar el benestar emocional a través del teatre. Des de febrer fins al maig, una dotzena de dones estan participant a aquesta activitat al centre Joana Barcala. La Míriam és la directora del taller Empoderament Teatral. Es tracta d'un curs setmanal en què un grup de dones d'edats molt diverses treballen durant una hora i mitja diferents vessants del teatre, com la improvisació, el clown o el gest. El que volem és que les alumnes que venen a fer el taller tornin a ser nenes, tornin a jugar, tornin a treballar la creativitat, treballin aspectes de consciència corporal, els sentiments. El taller que es fa al Centre d'Informació i Recursos per a Dones Joana Barcala té un punt reparador. En les tres primeres sessions, la dotzena de participants ja han pogut comprovar que es tracta d'un taller terapèutic. El teatre és sanador, el teatre et fa consciència del nostre cos. Anem estressats, no som conscients, anem amb traumes. Que a vegades tenim traumes que no som conscients ni que tenim traumes i ens està impedint coses que estem fent, ens està limitant. I amb el teatre tot això es treballa indirectament, amb jocs, és magnífic. Prens consciència del cos, del que està dient el nostre cos, perquè el nostre cos també diu informació. Aquest punt reparador del teatre fa que en aquest curs vulguin centrar-se a treballar en elles mateixes i no pas en preparar una representació. Les participants podran seguir gaudint d'aquest taller fins al 24 de maig.